És una ciutat molt important que no tenia tanatori i, evidentment, a part de la necessitat funcional que té Viladecans, també estem, d'alguna manera, intervenint en un lloc que és l'entrada de Viladecans, que millorarà inevitablement, no? Vull dir, estem intentant arreglar un dels punts estratègics del municipi. Nosaltres intervenim fins aquí. La tendència funerària és a utilitzar cada vegada més el crematori. En el fons, el que és prioritari és que es doni aquest servei al municipi de Viladecans i no haguem d'anar a incinerar els nostres difunts fora del municipi. Avui en dia la tecnologia de la incineració està molt avançada. O sigui, des del punt de vista de contaminació i fins i tot visual, doncs es pot minorar a zero. En l'edifici no es veurà mai una xemeneia. Com que tampoc no es veuen els fums, perquè diguéssim, l'únic que surt són vapors d'aigua, doncs passarà absolutament desapercebut. Hem intentat interactuar des de dins de l'edifici amb l'exterior. I al mateix temps, des de l'exterior estàs veient un edifici molt ocupat al terreny, estarà molt integrat, però també amb una capacitat de protagonitzar l'espai on es situa. Tal com està col·locat a l'edifici, la seva coberta coincideix en cota amb la plaça del cementiri i amb la plaça de l'ermita de Sales. Llavors és una prolongació natural d'aquesta plaça que s'acabarà convertint en un mirador.